La senyora presidenta sap que els mitjans de Menorca, sobretot, feien referència a les poques referències, amb aquesta redundància, des de la intervenció d'ahir en relació a Menorca. I per això, lògicament, la meva intervenció crec que ha de ser positiva en aquest sentit de contribuir a parlar especialment de Menorca, perquè jo crec que sí que dins els acords per Escavi i que sí dins l'acció de govern es té molt en compte Menorca i crec que avui és el moment de dir-ho, d'explicar-ho, de posar-ho en valor i també de reivindicar-ho. He sentit alguna referència del Partit Popular també en aquest sentit, però no em preocupa massa la intervenció de la senyora Proems, que ara tampoc no hi és, no crec que li preocupi molt Menorca, tampoc no ha fet cap referència a Menorca i era l'única intervenció que tenia dins aquest debat. Nosaltres, en canvi, avui tenim ara l'oportunitat de fer-ho. Vull fer referència com a realitat i com a aspecte, jo crec que molt simbòlic d'aquesta falta de cohesió i de comprensió, la residència per a malalts i familiars. Estem absolutament d'acord amb el model. I el model és el model basat en els pisos que hem concertat amb les entitats de malalts, amb Can Granada, amb un nou contracte, jo diria que revisat de dalt a baix, que fa possible que avui l'accés sigui gratuït i que ningú hagi d'avançar recursos, un canvi substancial i molt important. També el tema dels hotels que es manté encara i aquest centre residencial. Pot semblar un model un poc dispers, però la realitat és que jo crec que, no sé si és ideal, però és bo, molt bo. Per què? Perquè permet donar una resposta diversificada a la diversitat d'usuaris que tenim. Alguns necessiten fer una estada propera al mateix recinte hospitalari, d'altres necessiten sortir del recinte, com poden ser menors que són atesos de forma prolongada. Per tant, tenim un bon model. I en aquest model, doncs, que el govern ja va expressar de forma molt clara en el pressupost del 2016 el seu compromís amb aquest centre hospitalari. I en tot cas l'únic que podem dir en aquest sentit és que el govern ha de posar la maquinària, la celeritat per tal que aquest projecte sigui ja una realitat. I ho dic amb total complicitat, però també amb el coneixement que es fa feina. Cada 3 setmanes, 4 setmanes, el nostre grup, amb la consellera, insistim i parlant d'aquest tema i sabem els passos que s'està fent. Però jo crec que avui és un bon moment per dir als ciutadans que aquest segueix sent una aposta d'aquest govern. No teníem una avioneta ambulància 24 hores, ara la tenim. Hem actualitzat les dietes per desplaçaments, també. I així tot hi segueix havent coses en les quals nosaltres veiem que aquesta manca de cohesió és necessari seguir fent feina. I en feim, sense cap dubte. Una d'elles, jo diria que exemple d'aquesta manca de cohesió i després de comunicació podria ser el bus línia 1. Amb el senyor Borràs hi hem fet molta feina. És una proposta que durem aquí, una iniciativa amb el PSIP, amb Gent per Formentera, Més per Menorca, per resoldre-ho. Però és un exemple d'aquesta realitat que vull explicar avui aquí. Perquè és una obstinació i forma part, jo diria, d'aquest ADN del nou govern de camp. Han canviat el sistema, la gent no ha d'avançar les dietes, han canviat radicalment el conveni en Can Granada, la residència de Son Espases, jo espero i tot fusta que estarà a final d'any i que, per tant, la tindrem ja a disposició dels malalts i les famílies de les altres illes per poder... L'avioneta era una reivindicació històrica que també en un any està feta i també això de complir la paraula donada també és important. En els autobusos vostè deia perfectament que això està en vies de resolució, en les esmenes per mi que faran a la llei de capitalitat els 3 grups polítics i que pugui suposar que se pagui per part dels residents dels altres municipis €1 per anar a l'aeroport